Bueno, va, perdona, és que... No, que la moto és meva. Moltes preocupacions, moltes. Però coses concretes que et preocupen. Doncs mira, que no em ratllin la moto. O que no em rebentin el seient. De la moto. Això et preocupa. Coses més personals? Més personals que la moto. Exacte. Sí, coses. Sí, moltes coses. Valores molt la moto. No, normal. Però tu saps qui ets? Ja, un materialista, no? No. Segur? Què sóc? Oh, moribund! T'estàs morint, et queden 4 hores de vida. Un meteorit de les mides d'Arizona impacta contra la Terra i tu moriràs. Què fas? Què fas aquestes últimes 4 hores? Què fas? Què posarà el teu epitafi? Quan sàpigues què vols que posi el teu epitafi serà la fi de les teves preocupacions. La vida és un roig. Aquest és l'epitafi. Caput? Pudent? Sí, curta i pudent. Tio, has de follar més. És necessari fer-ho, eh? O anar amb moto, coses que desfoguin. Ja, tens raó. Em deixes la moto? Tu ets més de follar, ja se't veu. La vida és un roig. És un bon epitafi. No, no serveix. Quan el trobis, t'has de sentir més feliç, saps? Les putes 4 últimes hores de vida. Què vols fer? M'agradaria ser una dona. Notar pits. Melancolia, del Lars von Trier, la puta fi del món, tio. Ah, val. Uau, val. Trucaria a la Mercè i li diria que és la dona de la meva vida. Li diria, deixa'm cuidar-te. Això vols fer. Cuidar-la. Tinc necessitat de cuidar una dona. La truquem. Ara? Les 4 últimes hores. Quin telèfon té? 4 hores? No la marejarem per tan poca estona, no. 4 hores... fumaria. I el teu epitafi? Ah, no. El meu és molt difícil. És que m'importen tantes coses. Tu, és fàcil. Què he de cuidar, jo? Epitafi. Aquí hi ha un home que sabia cuidar la seva moto. Jo t'està cuidant, però i a mi qui em cuida? No, qui em cuida? No, he de recuperar el meu espai. Estic sense pasta. Vam dir que només com a última opció això de treballar, no? Mira'm, tu ets humà? Els humans tenen orelles? Doncs escolta'm, no sóc la teva mare. Sí, però escolta'm, la camisa me la planxes, vale? És que a mi se m'arruga. Què li passa a la teva germana? Necessita que la cuidin. Cuida-la. No és la nostra mare. No l'hem d'estimar com una mare. Mira'm els ulls. La humanitat s'està extingint. Com viuria sabent que un meteorit de les mides d'Arizona ha d'impactar contra la Terra? Depèn. Com és Arizona? És gran. La humanitat s'està extingint, ho noto. Mira! Com viuries sabent que demà el món no existirà? Normal. Jo sempre penso que demà el món no existirà. 4 hores. I quina frase diries? Tu quina creus que hauria de dir? Va, Martínez, tu em coneixes. I tu? Tu em coneixes? Sí, però estem parlant de mi, no? Ah, no, perdona, tu. Quina frase diries, tu? Aquí descansa una dona que no va ser cuidada. En quin sentit? Sexual? Sí, mira, per exemple,
El sexe m'aniria bé. Molt sexe. Carícies? Tipo... I violent, també. Sí, com escopint i xupant. Escopint i xupant. Que maco. Fem-ho, fem-ho. Però has dit 4 hores, no? Millor amb una altra. Epitafi. No em surt cap frase. No hi ha un poeta en tu. Tens raó. Tens raó. Però hi ha alguna cosa en mi. Sí, hi ha una ànima trista i arrugada. On és la diversió? No m'abaixo de l'epitafi, nois? Respiro pitjor. És que té raó, té raó. Necessiten més diversió els homes d'avui en dia. Som una raça trista. Exacte. Què fem les nostres últimes hores? Decideix. Deixa'm la teva moto. La moto? No, junts, no? Vull dir... Una cosa junts. És que deixar-te la moto és com deixar la polla, tio. Tu em deixaries la polla? Sí. Si em deixes la moto. No, vull dir que és com deixar la nòvia. Tu no em deixaries la nòvia. Si la necessites, sí. Et sents millor, no? No ho noto, no. Doncs jo et veig millor. Respires millor. Amor. Les últimes hores, amor. Això és el que vull. Truquem la Mercè. Que no, collons. Que vols aprimir-me o què? Té un nòvio, porca, que li donin pel cul. Tio, però tu no has desitjat ningú altre? Sí, clar, i tant, a molta gent. Com ara? Gent, Gent anònima? no, noms de persones. Només de dona. De dona només. És la fi del món, tio. Pots triar el que vulguis. Digues un nom de dona, el primer que et vingui. Martínez. La Martínez? La Martínez. És un nom, per exemple. És la fi del món, no? Sí. Vine. Ai, Perdó. Doncs, a veure, si voleu, ell vol cuidar una dona, tu necessites que et cuidin. He pensat que, si voleu... Què? què? No, si voleu, allò d'abans, dic. Saps? T'és igual? Sí, és la fi del món. Ell és el meu amic, tu ets la meva nòvia, us estimo, o sigui que si voleu cuidar-vos, feu l'amor i jo doncs seguiré pensant en el meu epitafi. És bonic això. Hi ha un epitafi per aquí. Amb més transformats. No, de veritat, que si voleu, no... Això sí que és amor. No m'ho esperava de tu. En general només et preocupes per les teves coses, la moto... No, estic canviant. Sí, les coses materials ja no... Aquí hi ha un home que va aprendre a cuidar la seva nòvia. A partir d'ara passaran coses bones. Ho noto. Tios. Tios, que estava aparcant la moto i s'ha trencat l'intermitent. I el seient s'ha rebentat. No sé. Pesa molt aquesta moto, no? Com és que pesa tant? No, és igual. Té, tio.